O algú... Sí, ha caigut gent, Vale. Jo de moment on estic no... Vale. La millor arma per matar, papa. Quina, una pistola? No. Bueno, hi ha fusil de salto blau, no em puc pas queixar. Però saps jo què m'ha tocat? Què? Un francotirador. Toma. No hi ha, però és blau i per matar-ho no em va bé. Si vens aquí on estigui hi ha fusils de salto. Grisos, però hi són. Vale. Mira. Ah, no, mira, ara justament me n'he trobat un també. Vale. Doncs vinga amb tu. Vale. Mira, aquí s'estan disparant ja, tu. Anem? Tu, jo encara no puc anar, que jo no tinc escopeta. Jo diria que s'estan variant amb els bots. Només tinc fusils de salto. Tranquil, igual. Anem a pelar aquests, va. Ah, m'he quedat encallat! Són els bots! Jo marxo. Un mort. On estan? Ah, no, ja l'he matat. Pues aquí ja passes, Oita! Que són els bots. No, bot, és un jugador. Ho he entès. Ah, vale. Bueno, té escopeta. I el Jo company em és a vaig l'altra banda. Vols un fusil de salto verd? No, ja tinc un. Vale, vinga amb tu. Em curo, que aquí tinc una escopeta. Vols un mini? Ah, no, ja tinc. Gràcies. Pillo això. Un mort. Bona. Em fico tot. Dos morts. Bona. Deixa'm fer aquest tio mi. Quin? Ah, jo volia lootejar. Mort. Ens cau una mica lluny, Mira, aquí hi ha l'escopeta que t'agrada. Ah, no, ja la tinc. Però gràcies. Esplaixos. Oh. Quantes bales d'escopeta tens? 35. Tu? 6. Bé, Gràcies. perquè ja he vist un boti, l'agafaré per les venes. O l'has agafat tu? Ah, no, jo portava un botiquín i l'he pilat. Vale. Oh, caixa totxa. Bé, les meves bales no em puc queixar, No són ni moltes, però tampoc no són molt poques. Papo? Jo en tinc 185. Jo són 60 rato. Sí, encara no sona la música dels bots. Que no els hem matat? No, estan allà. Ja, però si no provoques... Però és que em sembla que els hi hem matat. Ah, jo també. Va, doncs marxem. Jo dono mitja volta i me'n vaig. Però No, per vine, on? vine. Per allà. Quantes kills portes? 2. Jo 3. És que 2 tios d'aquests no els havia vist. Per això he pogut fer jo la kill. Ah, espera. Algú ens està disparant a nosaltres, Són els bots. No, però hi ha gent.
Hòstia, si els matem hi ha molt loot, eh? Anem a per ells o què? O esperem que No, acabin de... mira. Hi ha un tio aquí baix, eh? Un mort. Un got mort. Morts. Ara no portava d'aquells tios. Que rata que duia una escar... Ei, gent! A la tirolina! Cuidao que també un. Opa! El de baix està pràcticament mort. Està a una bala. El de baix està a una bala. Bé, primer et curo, que és més important. Gràcies. Ens curem i marxem. Hòstia, no l'havia vist aquest que venia. Jo allà hi ha tret escut. Mira, Gràcies. un boti. Tens minis? Sí. Ai, Puja l'altre. cura't. Espera, anem a per ells. Som 2 contra 1. On és? Ja està, no? Sí. Hem d'anar a punt, eh? Sí. T'espero a l'altra banda. El boti l'has tornat a agafar, oi? Que no ens el deixem? Eh? Vaig a buc, vaig a buc. Anem tirant? Espera, que m'he Perquè buguejat aquí. Ve la tormenta i jo estic fatal, eh? Ves tu. Ja t'estic seguint. Merda, Què ha passat? bots. Bueno, Què doncs passa amb apareix. els bots? Pelem-lo ràpid. Estic venint, eh? Ara va. Marxa. Marxa'm. Sí, sí, Per estic... sort no estem tan lluny. Ai, he deixat a temps. Quants no hi ha? Ep. Això anava per nosaltres. A més, cuidado amb aquest Franco, eh? Però és que no sé on són. Mira, papa. Estan per allà. Ve un cotxe. He rebentat a un. Un mort, eh? L'altre és allà darrere. Vale, rebentat. No! On està baix? Sí. Si queden sense bales. Dispara, després te'n donaré. Però és que no sé on és. Ah, allà baix. Està fugint, anem a per ell.
He agafat els botis. Opa! Mort! Vols aquesta arma, tu? No. Vale, ja torno a tenir Més bales. gent! Té. Vale, gràcies. Quantes en tens, tu? 600. Vale, perfecte. Carreguem armes i anem al punt? Ens queden dues, només. Mira, ens estan disparant. On són? Com és que no li he donat? Mort. Entès. Que he deixat l'escar. Remata'l. I l'altre... Bé, Ja el veig. Toma! Un francat al cap. el gall del Lebret. I aquesta pel canal. No, papo. Sí, sí. I aquesta pel canal.